La colla dels castellers de Vilafranca s'ha convertit en aquests darrers anys en un referent dins del món casteller. Ho són per nivell de castells, però també pel ressò mediàtic que han aconseguit també amb les seves actuacions i castells. I és que podríem dir també que, d'uns anys ençà, la colla dels Verds s'ha convertit en una màquina de batre rècords del món dels castells i de plantejar nous reptes contínuament a la pròpia colla i a la resta de colles punteres. Lluny queda aquell 1948, en què un grup de vilafranquins i penedesencs decidia posar en marxa una colla castellera amb el nom de Castellers de Vilafranca. La colla Castellers de Vilafranca es va fundar el mes de setembre de 1948 de la mà d'Oriol Rosell, qui en va ser el primer cap de colla. Els inicis van estar marcats per la consecució dels primers castells de set. El color de la camisa va ser el rosat primer i el vermell posteriorment. El 1956, la colla va restar gairebé inactiva a causa de les desavinences internes. El 1957 es va reorganitzar i va adoptar el color verd de la camisa. Del 1957 al 1968 són anys de castells de set i la consecució més destacada va ser el 5 de set. A partir del 1969 i fins a 1974, la colla va fer un salt qualitatiu molt important i va aconseguir els primers castells de vuit: la Torre de Set, el 4 de 8 i el 3 de 8, a més del Pilar de 6 i la Torre de 8 en folre. El 1972 va guanyar el concurs de castells de Tarragona. Entre els anys 1975 i 1982, la colla va mantenir els castells de 8, tot i que amb feines i treballs. Els anys 1983 i 1984 van ser de recuperació i consolidació dels castells de 8 bàsics, però el tomb definitiu es va produir al 1985, quan es va descarregar el primer 5 de 8. Així es va obrir el camí cap als castells de 9 folrats. El 1987 la colla va carregar els primers 3 i 4 de 9 en folre i el 1989 va descarregar el 3 per primera vegada i el 90 el 4. Entre els anys 1995 i pràcticament fins l'actualitat, la colla entra en una espiral d'èxits, mantenint-se de manera pràcticament fixa al capdavant de l'elit del món casteller. Durant aquests anys s'aconsegueixen les màximes fites: descarregar la Torre de 9 en folre i manilles, el Pilar de 7 en folre, el Pilar de 8 en folre i manilles, el primer del segle XX, el 4 de 8 amb l'agulla, el primer també del segle XX, el 4 de 9 en folre i agulla, el primer de la història dels castells, el 3 de 8 amb agulla, també el primer de la història dels castells, al igual que el primer 3 de 9 en folre i agulla i el primer 5 de 8 amb agulla. També s'aconsegueix carregar la Torre de 8, primera del segle XX, i construcció que posteriorment han pogut descarregar. Tenen pendents com grans reptes el 4 de 9 i el 3 de 10 en folre i manilles, el primer de la història dels castells. Una faceta, la dels castells de 10, en què encara no s'ha assolit completar-los. Cal afegir que en aquests anys la colla va guanyar el concurs de castells de Tarragona de 1996, 1998, 2002, 2004, 2006, 2008 i 2010, sent també la primera colla que guanya 5 edicions consecutives del concurs. Sumant-hi aquell concurs guanyat ja un llunyà 1972, la colla dels Verds suma 8 concursos de castell de Tarragona al Sarró. Però, com dèiem, la capacitat que ha permès d'alguna manera situar i mantenir els Verds al capdavant del panorama casteller ha estat la seva capacitat de treball, que els ha permès ser la colla que més castells de gamma extra descarrega, la colla que fa més castells de nou, la colla que més castells ha innovat en els darrers anys, insistint força darrerament en els castells amb agulla, i sent, sens dubte, ara per ara, la colla que disposa d'un ventall més ampli de construccions per poder portar a plaça. Una tasca recolzada per una massa social molt important i fidel al llarg d'aquestes darreres temporades que es mobilitza en els moments importants i que els permet afrontar els reptes que es proposen amb el màxim suport. Aquest és, sens dubte, un dels valors importants també dels castellers de Vilafranca i un altre dels punts en què moltes colles es fixen a l'hora de tenir els Verds com a exemple i model a seguir per aconseguir grans resultats.